L'ermita de Sant Hilari va acollir la missa del matí de l'aplec plena de gom a gom. Van ser molts els que es van voler acostar a escoltar l'Eucaristia que va oferir mossèn Jordana. I quan es prenen seriosament tot això, aleshores escoltem d'una altra manera la paraula. Al llarg de la celebració es van poder escoltar diverses pregàries relacionades amb Sant Hilari. Els assistents es van poder donar la pau els uns als altres i combregar després d'haver beneït el cos i la sang de Crist. Finalment, la missa va acabar amb un dels moments més especials de l'acte, els goigs de Sant Hilari. Seguint-ne la lletra, tots els assistents van poder entonar-ne les estrofes. La missa, com cada any, va ser el preludi per passar a fer la benedicció dels panets, un dels motius que fa que siguin molts els que, any rere any, es decideixin a pujar fins a l'ermita. Enguany es comptava amb 3.110 panets i la cua per aconseguir endur-se'n un a canvi d'un petit donatiu tornava a ser molt llarga. Així doncs, faci més o menys fred i surti o no gosi sortir el sol, l'aplec de Sant Hilari no deixa de ser un èxit. Com ja és tradició, després del repartiment del pa, la sardana ens pren protagonista del matí, aquest cop acompanyat de la copla i l'oro. A mica la gent es va animant, fins que es van fer dues rotllanes, que al final es va unir amb una gran rotllana. En total, la copla va tocar 6 melodies. Després de dinar, el grup Duo Skits va tocar cançons típiques com el Waka Waka o el mateix Danza Koduro, per als nens i nenes que estan disfrutant de l'espectacle, com aquesta cançó. Oh, dímelo a mí.
acabar es va fer un ball per estar un bon rato amb la família, amb el mateix grup que vam fer country, salsa, xa-xa-xa i molts més temes. Movidito, movidito, juntito, dos juntitos, entre los salen chispas, se mueve rapidito. Movidito, movidito, juntito, dos juntitos, entre los salen chispas, se mueve rapidito. Un any més, l'esplanada de davant de l'ermita de Sant Hilari es va omplir de grups d'amics, fogueres i fum, molt de fum. Com cada any, van ser molts els que es van apuntar a fer el peregrinatge a peu, amb bici o motoritzats fins a Sant Hilari, per, entre d'altres coses, recollir el seu panet i gaudir d'un dia finalment assolellat amb els amics. Des de l'organització, un any més es valora positivament. Els panets aquest any n'hi ha algun més que l'any passat. Aquest any n'hi ha 3.110, seran fets. Anem una mica més bé que l'any passat, que l'any passat vam justejar, perquè l'any passat hi va haver un tente del temps, que sí canviaria, que si no canviaria, però aquest any hem assegurat doncs, que el que quasi bé l'any passat vam haver de primar, que aquest any ho tinguéssim. I al total doncs, vam demanar 3.000, 3.100, i l'última hora n'hi havia 3.110. Tot i així, l'únic que s'ha trobat una mica a faltar és el viure més la tradició dels panets i l'essència del Sant Hilari de quan Cardedeu només tenia escassos milers d'habitants. Ara, jo he notat una petita diferència. Només que, per exemple, antigament, jo notava molt, molt, parlo de meu i dels més grans, joves i grans, que jo, que el pujar a buscar el panet a Sant Hilari era una cosa realment lo tradicional de l'aplec. I ara, no hi ha la majoria de gent, molts ja pugen amb el seu cabàs i amb el seu pa, de tot. Ho trobo molt bé, que cadascú és ben lliure de fer el que vulgui, però esclar, sembla doncs, que perds una mica, que és el que avui dia es perd, per desgràcia, les tradicions, però bueno. El segon diumenge de l'any s'hi ve fent un aplec, reinstaurat l'any 1890, després de la interrupció produïda per la Guerra dels Carlins i que s'ha vingut celebrant des d'aleshores, llevat dels anys de la Guerra Civil. Aquest any no podia ser menys i una bona part del poble ha pujat cap a l'ermita de Sant Hilari per poder gaudir d'aquesta tradició. Avui estic fent una paella i després carn a la brasa, però bueno, lo principal és la paella. El dilluns la recepta per la tele o no? Hem pogut veure de tot per dinar, alguns molt més afamats que altres. Això sí, per norma general, el plat principal era carn. I vingut, molt complicat. A primera hora, a les 7 del matí, hem vingut en cotxe. Hem deixat aquí tots els trastos i després hem tornat a baixar cap al poble i hem pujat caminant. Ens han intentat subornar moltes taules, fins que hem caigut a la tentació de degustar un magnífic licor de cuba. No sé, parece como lujo, este, no sé qué, ¿no? No, señor, es... este es licor de caña, de Cuba. ¡De Brasil! Eso, de Brasil. Així que, amb una mica de licor i una guitarra, la festa ja està servida. Ballar, ballar, tirar la cama.
He vingut a les 12, però perquè vaig sortir ahir. O sigui, he vingut tard. Sí, has vingut i t'has trobat ja la feina feta, tot separat... Sí, gràcies al meu amic Ramon. No, no. I què teniu per dinar avui? No ho sé, perquè encara no he pagat. Ja, però digues com has vingut, no? He vingut amb taxi. Des d'on? Des de Barcelona. I m'ha portat un paquistaní. I és, crec que és la primera vegada que veig Cardedeu, perquè ha flipat. Has arribat bé? He arribat amb 60 euros menys. Però bé, content, feliç, molt, molt feliç d'estar aquí. Molt bé, ho tornaries a fer l'any que ve? Sí, però sense taxi. És el segon any que vinc aquí, però, eh? Segon any. Sí, la gent ja em coneix. El més important és que no només ha assistit gent de Cardedeu, sinó de tots els pobles veïns. Jo sóc de Granollers. Sóc de Granollers, també. Vinc de Mollet del Vallès. I que som de Vic. Caret de Mar. De Canovelles. I el meu marit està fora a Mallorca. Estic a més de Felixa. De Montmeló. Sí, sí, somos de Montmeló. Es la primera vez que venimos y mira, nos ha gustado. Está bien. Yo es la tercera vez que vengo y me gustó desde el primer día y he repetido cada año. ¿Qué nos ha traído a nosotros? Es un sitio muy majo para pasar un día agradable si te acompaña al tiempo y ves toda la gente que participa, cada uno con haciendo sus barbacoas y bueno, hay un buen ambiente. ¿Cómo conocieron este lugar? Me trajo una amiga a verlo la primera vez, que no me quedé a comer, pero después ya los demás años, las otras dos veces sí que he venido a hacer barbacoa. Som de Cànoves, però som caminaires de Faldes del Montseny, de Sant Pere de Vilamajor. De Sant Pere de Vilamajor. A veure, que no ho havíem vist mai. És impressionant. Tanta gentada, no ho he vist mai. I us quedareu a dinar? No, només hem vingut a veure i ja està. Tornarem un altre any. Molts dels assistents no era la primera vegada que venien a l'aplec, i és que aquesta tradició està molt arrelada als veïns. Tot i així, sempre hi ha gent nova, any rere any. Home, hem vingut aquí fins aquí dalt perquè és tradició, Sant Hilari, si pots pujar a peu millor, i a més amb l'agrupació sardanista, que som una cinquantena de persones, ja només 10 són de la meva família, vull dir que bé, bé, molt bé, fem ambient, perquè la sardana no es perdi ni aquí ni arreu de Catalunya. I què han portat per dinar? Aquí cadascú es porta el primer plat i el segon plat, que és el xai i la teca forta, la posa l'agrupació sardanista. Llavors, qui no tingui menjar, doncs pot, o llenya o foc, que vingui aquí, que li donarem. I també hem portat aquest pa, fet a Can Vila, a la Lola, pesa 10 quilos, no està mal, per tothom que passi per aquí. Pa de la sardana i beneït per Sant Hilari. De Berga, però visc a Cardedeu. Sí, com és que has vingut avui aquí? Doncs mira, amb la família de les Trinis, d'aquesta família tan maca, com... Trini! Ven per acá! Ven per acá, Trini! Mira, ven. Són uns clients del supermercat on treballava i m'han convidat, és el segon any consecutiu que vinc. Perdó, i m'encanta aquesta família, m'encanta Sant Hilari. Bueno, cada vegada són més. Sí, la veritat és que sí, sí. Aquest any han sigut 40. 40? Sí. Collons. No l'has comptat? No. Sí. Perdó, i el pare, el Trino. Aquest és el seu marit. Sí, el seu marit. Què diu? Hola, buenas tardes, coño. Hola, aquest està molt borratxo, per dir-ho. Bueno, visca Cardedeu, visca Sant Hilari. I que continuï molts anys, eh? Ole! Ole i ole. La culpa de tot el que ha passat avui és del Gavi de la colla gegantera. I què ha passat? De tot. No em puc dir-ho tot. I com ha anat el dinar? Dinar? Bé, una sopeta, pollastre a la planxa, arròs bullit, bé. L'any que ve tornarem? Bueno, no ho sé, l'any que ve fa d'un any. No, si arribem sí, però si no arribem no. Després de tot, quan la festa arriba al final, o més ben dit, quan comença a fer fresca, és hora de recollir tot, anar cap a casa i pensar com serà l'any que ve. El meu cotxe té doble fondo.